Estem a Andorra, al país dels Pirineus, on s'ha celebrat la 5a edició de l'Esportiva Andorra Esquimo. Es tracta d'una de les proves del món d'esquí de muntanya que es disputen per parelles, en grup de 3 esquiadors i mixtes. Transcorre per les muntanyes andorranes en final en les estacions de Gran Valira i d'Ordino Arcalís, i cada any va guanyant més adeptes. En aquesta ocasió, uns 1.000 participants vinguts de 14 països diferents. Abans de calçar-se els esquís, la majoria de participants van estar presents en el briefing per a rebre les indicacions i conèixer les possibles modificacions en els traçats de les diferents proves. En alguns punts la neu era escassa i això ha obligat a l'organització a introduir alguns canvis perquè les competicions es celebressin amb les millors condicions i la màxima seguretat per als participants. Estem a la cota 2000 de Naturlàndia, just abans que es doni la sortida. Passen pocs minuts de les 8 del matí i es poden apreciar els rostres de concentració. La meteorologia acompanya amb temperatures suaus. L'aventura comença amb l'Esquimo 10 i l'Esquimo 6. En el primer cas estem parlant de la carrera més dura amb 2 dies de competició, mentre els qui corren l'Esquimo 6 només ho fan durant un dia. En aquesta primera jornada es tracta de la travessa que passa per 6 refugis abans d'arribar a la meta situada al sector de Grau Roig de Gran Valira. Són 30 quilòmetres i 2.000 metres de desnivell el que els espera per davant als competidors. És un circuit que és assequible a tothom que practiqui l'esquí de muntanya. La veritat és que no té moltes dificultats, però sí té una llargada considerable i això és el que el fa dur. Els equips comencen passant pel primer dels 6 refugis de la prova, el de Roca de Pimes, seguit pel de Claró i disposen d'avituallament el de Peràfica. En aquest primer tram ja hauran deixat enrere el Pic Negre de 2.649 metres. La primera subida se hace larga, pero bien. Ahora con los árboles muy bonito. Y dura cada uno lo que habrá gas. Lo mejor la comida. En aquesta mena de competicions és molt important la compenetració entre els membres de l'equip per anar sempre junts i coordinats, ja que és una carrera que si un dels dos no arriba o abandona, l'equip no pot acabar la cursa. Per això fa falta conèixer-se bé. Tot comença amb els entrenaments, ja hem fet tots els entrenaments junts, llavors ja estem bastant compenetrats, tot i que normalment quan hi ha un que tira més, lliga a l'altre i compensem forces. Llavors ell m'ha estirat de mi en aquest cas i hem compensat forces i hem anat molt bé, la veritat és que molt bé. La carrera va avançant i ja han passat per la meitat del recorregut amb uns paisatges meravellosos. Precisament, una part d'aquesta prova transcorre per la Vall del Madriu, Perafita i Claró, declarada Patrimoni de la Humanitat en la categoria de paisatge natural per la UNESCO. Arribem al refugi dels Orris, per continuar pujant fins al de l'Illa. Es troba a 2.488 metres d'altura i es converteix en el refugi més alt d'Andorra. El principal atractiu són les vistes i forma part de l'encant de l'Esportiva Andorra Esquimo. L'esperit de l'Esportiva Andorra Esquimo és potenciar l'esquí de muntanya, però sobretot buscar la vessant de la gent de competició i molta gent que fa aquest esport que no faria una cursa però s'anima a fer una travessia així en àmbit competitiu i més lúdic. Els competidors afronten el 6è i últim refugi, el del Montmelús. Encara els queden 6 quilòmetres per a travessar la línia de meta i han de pujar la collada de Montmelús i passar pel llac de Passons. En alguns corredors ja es noten els signes de cansament. El cronòmetre marca 2 hores i 39 minuts i el públic que s'ha donat cita al sector de Grau Roig de Gran Valira veu la primera parella creuar la línia de meta. És la formada pels catalans Oriol Cardona i Marc Pinsac, 2 corredors amb experiència en la Copa del Món d'esquí de muntanya. Bé, a veure, no estem ni al 50% de la feina, perquè avui és més curt que ahir i encara queda demà, l'etapa de diumenge. Però bé, ha sigut una bona manera de començar. Ens hem trobat bé, hem fet una bona cursa i ara disfrutem d'un bon avantatge per demà gestionar-la a l'etapa més dura i a veure com acaba. Després, a nivell de paisatge, bé, és una cursa molt guapa i també té el component aquest de travessa, que tens la sensació de desplaçar-te amb els esquís d'un punt a l'altre,
bueno, que també és interessant. En categoria femenina, les més ràpides han estat Ana Alonso i Naya Quincoces. Les dues també són corredores de la Copa del Món de la Federació Espanyola d'Esports de Muntanya i Escalada. Les sensacions han estat molt bones. Pues ha sido una carrera muy bonita, la verdad. El trazado sí que había muchas partes de llano y las primeras subidas estaban heladas y las bajadas también. Así que bueno, un poquillo así controlando, había que ir bien de técnica, pero la verdad es que el recorrido ha sido súper bonito, pasando por los refugios y bueno, conocer de verdad la montaña de aquí de Andorra. Nicolás Molina i Diego de la Peña, guanyadors de l'Esquimo 6, destaquen la bellesa i l'exigència del recorregut. Sobre todo lo más importante de haber disfrutado del recorrido que se ha montado por aquí y haberlo pasado en grande. Pero lo hemos dado todo y la verdad que muy contentos. Les condicions de la neu en aquesta primera jornada també han jugat un paper important, no només per als guanyadors, sinó també per a la resta dels participants. Hi havia una part de bosc, amb neu gelada, amb neu molt canviant, que ens ha costat una miqueta, sobretot a l'hora de patinades, a mi he trencat un pal, i bé, aquesta ha sigut una miqueta la part més complicada, més tècnica. L'altre es podia fer bé. També hi ha coincidència en que el tram més complicat era l'últim. Les forces ja no eren les mateixes i hi havia moltes ganes d'arribar. Aquesta edició de l'Esportiva Andorra Esquimo comptava amb un cartell de luxe en categoria femenina. La francesa Laetitia Gu, amb 8 globus de cristall, 17 medalles d'or en mundials i 64 victòries, participava per primera vegada en aquesta competició. Ho feia al costat de dues esquiadores de l'equip nord-americà que entrenen en l'actualitat des que es va retirar de la competició d'elit. Oui, le parcours est magnifique. En fait, cette course, c'est sympa parce que c'est plus qu'une course, c'est la traversée quasiment de toute l'Andorre et le fait de passer devant chaque refuge, c'est sympa, c'est plus un itinéraire et une aventure que simplement une course. Et le fait de pouvoir courir à toutes les trois, c'est différent également, donc une belle aventure aujourd'hui qui continue demain. Unes altres corredores que havien participat en altres edicions i han volgut repetir enguany s'han emportat el triomf en la categoria femenina en Esquimo 6. Nosaltres ens hem apuntat principalment perquè som amigues i tenim una excusa per anar a entrenar. I després ens vam apuntar l'any passat, vam patir, després ens vam oblidar que havíem patit i aquest any ens hem tornat a apuntar. Ho fan a casa, també és fàcil d'accedir. I és una cursa molt maca. Sí. És molt maca que descobreixes el país, no?, també. La jornada del dissabte ja ha finalitzat per als participants de l'Esquimo 6. Tot el contrari, pels que continuen l'endemà amb la segona etapa de l'Esquimo 10. Han de descansar i agafar forces perquè serà una jornada encara més dura. Comença el segon dia de l'Esportiva Andorra Esquimo per als esquiadors de l'Esquimo 10 i també serà el torn per als corredors que participen a l'Esquimo 4. Són 2:15 del matí i estem al sector de Grau Roig de Gran Valira. Els organitzadors comenten les últimes indicacions abans de donar el tret de sortida. Per davant gairebé 40 quilòmetres i 3.800 metres de desnivell. Sense cap mena de dubte, una prova exigent per als participants. Comença la primera pujada fins al Pic de Maià, per després baixar i trobar-se el primer dels 4 refugis, el de Siscaró. El recorregut segueix per la Vall d'Incles, el Clot Sort i al quilòmetre 20 es troba el refugi de Coms de Jan. Aquí la duresa de la prova ja es nota a les cames dels equips, sobretot en els corredors que porten acumulats del dia anterior més de 30 quilòmetres i 2.000 metres de desnivell. Bueno, hasta ahora no. Empieza ahora lo duro. Muy bien, vamos, muy bien. Molt bé. Sí? Bueno, amb ganes, però és molt dur. En aquest punt de l'etapa feia falta una bona gestió de les forces per no defallir. El deixat una bogeria, han set 7 pujades, 8 pujades, a la segona, tercera ja no sabíem a quina portàvem. Superdur, tècnic, el recorregut, pateos, baixades, tot tipus de neu, i agonitzant fins al final hem pogut arribar segons i supercontents. 5, 4, 3, 2,
Portem una hora i mitja de competició. Del refugi de Sorteny surten els participants de l'Esquimo 2, la prova júnior de 14 quilòmetres i 1.050 metres de desnivell. Aquesta ha estat la segona edició amb final a l'estació d'Ordino Arcalís. En aquest cas es va modificar la sortida i es va haver de fer a peu per manca de neu. I és que en alguns punts del traçat era escassa, ja que tot i ser febrer, les temperatures eren gairebé primaverals. Això va fer que l'organització hagués de modificar el recorregut. Al final ha sortit un traçat molt exigent pels corredors, 3.800 metres positius i una mica més de 40 quilòmetres, i amb aquest sol que queia ha estat molt dur, però tothom arriba encantat. Els primers esquiadors arriben a la Collada de Maners per baixar cap al penúltim refugi, el de Sorteny, que es troba a 1.965 metres d'altura al Parc Natural del mateix nom. En aquest punt, els participants porten els esquís a l'esquena perquè no hi ha neu. És el moment de l'avituallament per a començar la pujada cap a la Portella de Rialb, a 2.511 metres. Queden 10 quilòmetres per arribar a la meta, que es troba a l'estació d'Ordino Arcalís. Portem 5 hores i 2 minuts de carrera i arriben els guanyadors de l'Esquimo 10, Marc Pinsac i Oriol Cardona. S'han mantingut ferms com en el dia anterior i han pujat al calaix més alt del podi. Sí, la veritat és que estem molt contents. El primer cop que veníem aquí a Andorra a competir a l'Esquimo 10, doncs endur-nos en la victòria. Estem molt satisfets. La veritat és que sabíem que avui seria un dia dur i bueno, tot i venir preparats i tot i ser-ne conscients, doncs se'ns ha fet més llarg del que ens pensàvem, però bueno, en el fons ens agrada això del patir i disfrutar de la muntanya com més hores millor. Per tant, ens ho hem passat bé i una molt bona experiència. En categoria femenina tampoc hi ha hagut sorpreses i Ana Alonso i Naya Quincoces s'han proclamat guanyadores. Sí, muy contenta. La verdad que hoy ha sido una etapa muy dura, pero bueno, hemos salido a un ritmo tranquilo desde el principio, que más o menos lo hemos mantenido y no sé, hemos disfrutado un montón del paisaje. Hoy la etapa era súper bonita, con muchos cambios, muchas pasadas por collados. Bueno, totalmente recomendable. Nos lo habían recomendado y los que nos lo dijeron no han fallado. Una pasada, súper bonito. Y mira, pues no habrá un montón de nieve, pero lo bueno de este tiempo es que hemos podido disfrutar del paisaje un montón. L'exigència del recorregut es notava en els rostres de tots els equips, tant en aquells que han disputat l'Esquimo 4 com els que avui completaven un cap de setmana de 70 quilòmetres amb l'Esquimo 10. Bé, sempre està bé guanyar, però ha sigut una cursa dura. Això són 2 dies, el primer dia ja acabes cansat i el segon encara més. Molt llarg avui, que hem fet 3.800, però bé, estem contents. Ha anat la cursa molt bé, hem anat ben compaginats i bé. Els equips de l'Esquimo 4 també han patit la duresa del recorregut i la falta de neu en alguns punts, però han quedat satisfets. Sí, molt contents. La veritat que anàvem una mica a l'expectativa, era la primera cursa que fèiem junts, hem corregut un dia dels dos i per tant no sabíem encara com aniríem i tot, però teníem més energia que els altres, era un punt positiu això i ens ha afavorit. Les altes temperatures i la manca de neu en alguns punts ha estat un gran repte pels participants i els organitzadors de la 5a edició de l'Esportiva Andorra Esquimo. Bueno, la valoració és molt positiva, no? Sí que és un any molt èpic, molt dur, amb les condicions que hi ha hagut de neu i la duresa ha sigut més dur, però jo crec que la gent que ha arribat està contenta dels avituallaments, dels voluntaris, del recorregut, i jo crec que la gent marxa amb un bon gust de boca. Ens acomiadem amb un recull dels millors moments d'aquesta edició de l'Esportiva Andorra Esquimo, amb el desig que l'any vinent la prova es disputi durant 3 dies i faci la volta sencera al país. Queda un any per preparar-se i fer realitat aquest somni.